com ja fa 25 anys, avui fem una jornada de degustació d'ostres del Delta, en la qual repartim més de 2.500 quilos d'ostra crua i també més de 200 quilos d'ostra cuinada, tres maneres diferents de cuinar l'ostra. A mi generalment m'agraden crues al natural, ni bullides ni a la planxa. Jo crec que per a degustar-la tal com cal, natural, un xorret de llima i no fa falta res més. Doncs a mi m'agraden crues. Ara no puc dir de l'altre perquè no els he tastat tampoc. Uns 2.500 quilos n'han portat més, per si de cas, i bueno, sí, ja els hem acabat quasi tot. O sigui, ara queda mitja hora de festa i realment ja està quasi tot agotat. I bueno, no ha superat expectatives, tot i havent aportat una mica més, realment, clar, és que ha fet molt bon temps, la gent que acollix molt bé aquesta festa, perquè vens amb els amics, amb la família, pots degustar les ostres, és un preu assequible, fa molta festa, és l'inici d'estiu. A més, els restaurants han començat en la jornada gastronòmica de les ostres i, bueno, és un gran fin de setmana. Ja no només és el dia de l'ostre, sinó és ja el fin de setmana que la gent ja ve a passar-lo aquí a l'Empordà.
bom bom. Bom bom. Bom bom. Festa que estem fent tots els anys, que portem ja 28 anys, i que estem molt contents i molt satisfets de com funciona aquesta festa, en el que és com a festa i en el que és en com a promoció d'un producte d'aquesta terra, d'aquesta badia, com és l'ostra del Delta. I vam introduir fa uns anys la cuina de l'ostra, també, l'ostra cuinada, i de veritat que tant en l'ostra crua com en l'ostra cuinada, aquest any jo no tinc encara les dades, però de ben segur que superarem la venda de tickets de l'any passat i l'afluència de públic. Estan preparats 2.500 quilos d'ostres per obrir, que suposa ronda unes 20.000 peces per a poder obrir i repartir avui a la gent. Bon, bon. Bon, bon. De Cambril y es la organización impresionantemente bien, porque si no tanta gente sería imposible de servirlo. Limpio, muy bien organizado, es una pasada. Muchos ayuntamientos de la Costa Dorada, y otras tendrían que tomar nota de cómo se funciona esto. No sé quién es el alcalde, ni tengo ningún partido político, pero joder, muy, muy, muy bien organizado. Enhorabuena a quien haya organizado esto.
sigut un dia espectacular. I llavors, bueno, una de les expectatives que sempre tenim i sempre estem pendents és que ens vingui la gent esperada i sí, realment, vull dir, és la 29a edició que es fa el dia de l'ostra i com sempre compleix expectatives. Se reparteixen els 2.500 quilos d'ostra que tenim preparats, passen unes 3.000 persones i no només això, sinó que avui, bueno, ahir van començar ja, aquest cap de setmana van començar el que són les jornades gastronòmiques de l'ostra que duraran durant 3 caps de setmana. I bueno, avui ha sigut un dia espectacular perquè ha fet sol, ha fet bona temperatura, la gent s'ha animat moltíssim. Ja, també es pot consumir ostra cuinada i ostra crua. El que triomfa més, bueno, sempre és l'ostra crua perquè la gent li agrada moltíssim. Però per a aquells que diuen, oi, és que a mi l'ostra no m'acaba d'agradar crua, doncs bueno, tenim l'ostra cuinada, que és una de les especialitats que tenim aquí a l'Ampolla. Tots els restaurants treballen molt en el que són les ostres cuinades i agraden moltíssim, o sigui, són jornades i a més l'ostra es pot disfrutar durant tot l'any aquí a l'Ampolla, l'ostra cuinada. I bueno, ha sigut un dia meravellós. La gent aquí el que més li agrada és que és com el tret de sortida de l'estiu. És una primera festa que es fa abans de l'estiu, llavors estàs al costat del mar, tens la brisa marina que et toca, la música en directe, que estàs degustant les ostres i et sents com en pleno lujo. I llavors això la gent, la veritat és que ho disfruta moltíssim, venen colles, venen grups d'amics, grups de famílies, i ho disfruten moltíssim. I a més, com dura 2 hores i mitja, 3, és com preparar-te per anar-te'n després a la platja, per anar-te'n als restaurants, per anar a prendre una copa, i és un dia fantàstic per la gent. Hem fet un concurs d'ostra cuinada, han participat 8 restaurants en l'ostra cuinada, i bueno, hem elegit 3, hi havia un jurat del món de la gastronomia que ha elegit aquestes 3 ostres. Després hi ha hagut un show cooking, que és l'ostra que estan cuinant per al moment de que la gent pugui consumir després. Després, bueno, està la música en directe, durant el matí han hagut sortides a visitar les muscleres, hi ha hagut gent que s'ha anat apuntant durant tot el dia. Bueno, de fet, s'ha fet tot el cap de setmana, les sortides a visitar la costa de l'Ampolla, on s'explica la història de l'Ampolla, la natura. Després entren dins la Bahia del Fangal, els expliquen com funciona tot el tema dels vivers, d'ostres, de musclos, i es fan degustacions també d'ostres durant tot el cap de setmana. I després el dia d'avui, que és el dia estrella de principis de maig. Ve gent de les Terres de l'Ebre, ve molta gent de la zona de Tarragona i Reus i moltíssima gent de l'àrea de Barcelona. I venen expressament el primer cap de setmana de maig perquè saben que és l'ostra i saben que comença el bon temps i la veritat és que al Delta des de febrer quasi que tenim un super bon temps, però bueno, diràs que al ser el primer fi de setmana de maig la gent ve molt animada. I dona molt a conèixer el producte estrella que sempre s'ha posat des de l'Ampolla, que ha sigut l'ostra, ja fa 29 anys que s'aposta, però també dona a conèixer més productes que es produeixen aquí que són marisc, peix, això es dona molt a conèixer. L'arròs també és un producte que aquí es fa molt i tot el que són les jornades gastronòmiques de l'ostra donen a conèixer tot això, no només ostres sinó l'arròs, els mariscos, el pop, tot el que tenim molta riquesa, vegetals, també carn, però realment dona a conèixer molt tot el producte del territori. El concurs ha anat molt bé, s'han presentat 8 restaurants amb 8 propostes molt interessants. La presència de l'ostra era més destacable en uns que en altres i per això, clar, això també ho hem valorat, perquè a vegades queda una mica disfressada i l'interessant és que l'ostra, doncs, destaqui.
però cal dir que el nivell és molt alt i que hi ha moltes ganes de fer-ho bé, de presentar, sobretot de presentar integral el producte. I molt bé, ens ha agradat molt. El que creiem interessant és que l'ostra no s'ha de coure massa, considerem. Una mica, quan dic considerem és perquè els tres del jurat estàvem d'acord amb això. Per tant, una cocció molt justeta, perquè destaqui el sabor. Ens ha agradat, la veritat és que diferenciàvem molt uns altres, eh? Ens ha costat posar-nos d'acord perquè per a gustos colores que diuen i per tant costa arribar a una conclusió final. Però aquest últim que li hem donat el primer premi tenia això, que l'ostra, la presència hi era, no s'amagava i la cocció era justeta, era no molta, la suficient. Abans ja sabem que l'ostra era una cosa de moments molt puntuals, de celebracions, també degut al preu, no? Però jo crec que cada vegada més, des que s'ha introduït també la cuina en cru, els tartars, això fa que agafi més interès també pels xefs, no? Més ganes de cuinar-lo, perquè estem explorant altres maneres de cuinar. I el cru, que també el cuinat, però aquest cuero, aquesta poca cocció, l'ostra la permet.